Passem d'un PAM que proposa el govern a un PAM de la ciutadania amb un procés híbrid de participació entre la participació online i la presencial, on, insisteixo, hem incorporat el 70% de les propostes fetes per la ciutadania, on cada ciutadà sap què és el que ha passat amb la seva proposta, on ha estat incorporada, per què ha sigut rebutjada, i això vol ser el principi d'un treball per començar a coproduir les polítiques públiques i a tenir un model de ciutat consensuat amb tots els diferents agents que actuen a la ciutat.